aquí amb una experiència nova, eh? Com que en Beguer no sé què li ha passat i no ha pogut venir i estem aquí tu i jo fotent el periple, no? Se m'ha dit, sobretot, alta definició. Dic, hosti, és que gasta molt amb alta definició. Jo m'hauré de buitar el mòbil quan arribi a casa. Perquè ja, ja, i ho has de descarregar ràpid, eh? Tu com li diuen d'aquest pont? No ho sé. El pont del Meder. Pont del Meder? Sí, no? No sé. Jo quan era petit, que cantàvem a francès aquella cançó «Sous le pont d'Avignon, on hi dansa, on hi dansa». Aquesta era molt bona, aquesta cançó. Pensava, hòstia, aquest pont deuen tenir el trànsit tallat, no? Perquè si tothom hi balla, això és campixa, vull dir, passa, deu atropellar molta gent, aquest pont. Compte, compte. I a més, sí, et diré sí. Més, pensava que quan parlaven d'Avignon, pensava que parlaven d'Avignó, d'allà a Tocartés, saps? Ja. Yeah. I no, és Avignon, eh? Avignon. Avignon. Sur le pont d'Avignon. Sur le pont. Sur le pont. Sur le pont, saps dir la U francesa, tu? Sur le pont. U. Sur le pont d'Avignon. Sur le pont d'Avignon. On hi dansa, sur le pont d'Avignon, on hi dansa tous en haut. Sur le pont. Mira que és cristal·lina aquesta aigua, eh? Tio, amb l'experiència que tu tens amb ràdios, teles i tot, havies fet mai un programa així? No, perquè... O ens tillaran de bojos? No, mira, et diré... O podrem vendre-ho a la CN, la CININI, la CINI, la CINI, la CINI... No sé què dir-te, perquè tinc una mica tremolot. Des de que anava a cursets de sardanes, que no aguantava la mà tanta estona així aixecada. No, jo tampoc. Tu havien fet anar a cursets de sardanes de petit? Oh, i tant. Era jo fotut, havia estat a l'agrupació sardanista de Roda, vaig ser tresorer durant diversos anys. I saps comptar, tu? No. Jo en sabia, però ho vaig perdre. Això com va? És com els llums dels cotxes? Igual. Hi ha curts i llargs. Curts i llargs. Que sí? Sí. I llavors hi ha un subidon... Els curts vas així i els llargs vas així. Llavors sí. Hi ha un subidon final. Sí, llavors que aquí cadascú salta com pot. A mi saps què m'agrada molt? Que sempre fem broma amb amics músics. M'agrada molt la frenada final de la sardana. Quan hi ha el subidon... Ram! Però veus el frenasso? I tothom fot així que et foten el braç al mig de la pista. Sí, sí, però musicalment parlant, que això a tu et costarà d'entendre, no et vull ofendre, eh? No. Però, per no, exemple, no. Si la sardana anés... Si sardana hòstia, fa tot el dit davant, em sembla. Si la sardana anés a tempo, Sebastià seria... Però no fa això, fa... Veus, és aquest arrosseg català que tenim, eh? M'has deixat bocabadat. Sí, fixa-t'hi, al final arrosseguen. Ah, ja entenc, perquè et guanyes la vida amb la música. Sí, clar, sí, sí. I això em sembla que em tronco una mica amb la música de la catalana. Fixa't que el Lluís Llach també arrossega molt quan canta. Qui és aquest? El Lluís Llach. Ah, Lluís. Si em dius adéu... Ja has fet una becaina. Ah, exacte. Llavors, diguéssim, música rítmica, que no és la nostra. No. Ara, no, per això és més dolenta que una altra, eh? Ai, la mosca. És la nostra, eh? La mosca de la tele. La mosca de la tele. Mosca de la tele. Has sentit de parlar mai de la mosca de la tele? A veure, que la gent no t'ha vist mai sense maquillar així per la tele. No. Fots més impressió, eh? Sense maquillar. Sí, fotem un goig aquí. Hosti, tu. Això serà... Bueno, vaja... Podrem presentar-nos als Premis Laurus de no sé què. Podem fer un sorteig d'alguna cosa entre la gent que no ha arrojat mirant aquest programa. Ara, aquí veig els ànecs, no sé si els veureu, però hi ha uns ànecs aquí, pobrets. Transgènics, perquè per sucar-se aquí s'ha de ser d'una raça que... Estar-te gaires hores aquí al costat, tela marinera. Vull dir, si els pilles Darwin, estic segur que diria deixeu-me'ls investigar perquè és impossible que aquests ànecs surin per aquí sobre i no agafin cap mal lleig. La mosca passa. Ja veig que ja no necessitem ni en Beguer, tu, nano. No. Ja no cal tanta parafernàlia, tantes càmeres, tants micròfons, tanta punyeta. No, el Beguer no, escolta, però algú que ens filmi sí, perquè a mi em fot mal els braços ja. Sí, no, ja. Jo paro, eh? Bueno, portem 3 minuts, quasi bé 4 minuts, fent el periple. Jo crec que aquest programa el podem fer un minut més. Mira, ara t'estic enfocant en un canto, perquè si vol posar lletres a la dreta... No, qui ets, aquí? Ara, vés-te acomiadant, ara, acomiada't. Bé, tornarem. Si hau... Vinga, collonut.